Hola de nou, benvingudes i benvinguts al De tot i més una altra setmana. Aquesta setmana hem visitat la Biblioteca Pilarín Vallès de Vic, on el seu bibliotecari, en Robert Jové, ens ha recomanat un parell de lectures molt interessants. Les voleu descobrir? Comencem! Bé, doncs ja som a l'interior de la Biblioteca Pilarín Vallès. No estic a la perruqueria, ara us explicarem què tinc a sobre el cap. Primer de tot, Robert, benvingut un dia més al De tot i més. Gràcies. Explica'ns què m'has posat avui aquí. Sí, no, és un secador. No? Això és, ho sembla, eh? Ho sembla, eh? Però això en realitat és un canó de so. Estem a la sala de música, al laboratori musical, una de les... joies de la corona de la Biblioteca Pilarín Vallès. Sí, i això és una cosa que va amb Bluetooth, tu vens amb el teu telèfon mòbil o amb el teu lloc de música, amb el teu, on tinguis la música, ho enxufes el Bluetooth aquí i el so l'escoltes de forma direccional, que només l'escoltes tu. És a dir, tu pots escoltar una música i altres, que n'hi han d'altres, d'aquests secadors, poden escoltar altres músiques. Ostres, és interessant això, eh? I més deus tot com ho deus sentir la música, no? Deus ser una experiència bé. Que... Se sent molt bé, sí, sí. Inclús... Vull dir que, per exemple, els que venen aquí, el que fa és sentir un garbuig de músiques, perquè és clar que tothom escolta la seva, però no se sent molt. I el d'aquí només escolta la seva música. Sí, sí, sí. És interessant, veus? Alguna hora ho vindrem a provar. Sí, ara hem posat també en vinil, tindrem vinil, tindrem caset, sí, sí. Per tant, aquesta sala s'anirà convertint mica en mica, no? Perquè sabem que és molt nova aquesta biblioteca, no? Bueno, biblioteca i equipament cultural, eh? Perquè hi ha de tot i es pot fer de tot. De fet, a darrere meu, aquest Espai Lab que deies, ara hi ha un grup de gent que estan enregistrant. Sí. O sigui que hi ha molta activitat a aquest espai. Sí, sí. Han vingut molta gent ja. Fins ara han vingut més de 28 particulars, escoles, a gravar aquí coses de les seves, tant en àudio com en vídeo. No, no, molt interessant. I més aquest espai que deies que veiem aquí darrere teu, no? Que també hi hauran... oferta, no?, de música tu, per poder venir també a escoltar música. Aquí es convertirà en l'espai musical, és a dir, tot el fons musical que tenim nosaltres, des de el que ja havíem tingut a la Triadú, la Triadú, i el fons que tenim de música viva, per exemple, i tot això estarà aquí baix i la gent ho podrà escoltar-ho aquí baix, sí. Doncs un altre apartat, una altra secció d'aquesta biblioteca que també doncs, serà ben interessant de conèixer. Però som a la biblioteca i venim a parlar de llibres. Eh? Sí. Quines recomanacions ens portes a aquest cop? Avui he portat dues recomanacions, una de ficció i l'altra de no ficció. Començarem per la de ficció. Es titula El subhastador. És una novel·la magnífica de la Joan Samson. És una gran novel·la divertida, tot i que té un trasfons trist i tràgic, perquè l'autora va morir molt jove, la Joan Samson, sí. I no va veure... publicat, és a dir, el va veure publicat però no va poder conèixer l'èxit que va tenir posteriorment. Sí. Una noia que va morir molt jove, Joan Samson, i es tracta d'una novel·la que parla... A veure, jo no m'agrada fer spoilers i dir gaire coses de les trames de la novel·la. No, només diré que està ambientada en un poble petit, en un poble petit, on hi viuen forasters. I dir, sobretot un dels forasters és el subhastador, que fa una sèrie de coses, i llavors el que veurem és com es transforma aquest poble amb altres coses que jo no diré, però jo per crec tant, que... Per tant, hi ha misteri, hi ha un thriller així emocionant, sí. És divertida, sobretot si t'agrada això, no? Anar esperant coses, misteri. Aquí hi haurà alguna cosa. I amb certes parts de terror, inclús, d'horror. No? Jo penso que un dels èxits i de les troballes d'aquest llibre és la traducció. La traducció de Joana Castells penso que és magnífica i que sap perfectament posar l'idioma de pagès, diguéssim, dels Estats Units, el de Catalunya, aquí a Catalunya. La traducció l'he trobada genial i és un llibre molt, molt interessant. Un altre cop, publicat per Males Herbes, s'ha de dir que no tenim comissió de l'editorial. No tenim comissió? No, tenim. Vale. D'aquí se'ns hi podria... perquè... Ja és el segon que recomanem de Males Herbes, eh? Senyal que fan bona feina. Sí, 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 però aquí ens agrada molt i aquest també serà un llibre que
que el faran al Club de Lectura, de casa del Club, sí, d'aquí uns mesos, i és una lectura superrecomanable perquè va de pressa. A més, el tenir aquest punt de misteri suposo que deu enganxar, no? Sí, i deu ser un llibre d'aquests que et llegeixes fàcilment. Sí, tampoc és molt gruixut, no? Vull no, dir que... no, de seguida va... El lector que hi entri deu entrar molt sí, en la totalment, història. Totalment, perquè hi ha una sèrie de coses. Et va presentar la gent del poble i tu ja veus, no?, que la persona, aquest foraster, pues, hi ha alguna cosa estranya que el que fa és això, subestar. El que passa és que no vull dir el què, ni vull dir per què ho fa, però els lectors que... Mantinguem el misteri. El misteri. Els lectors que hi entrin ja ho veuran. Doncs bé, aquest, el subestador... El subestador. Sí, sí, es titula El subestador. Doncs queda recomanat aquí també aquest llibre. A més, ja ho veu... Bueno, bé, bona mida, també, la lletra. Sí, sí, sí. Vull dir que... És un llibre d'aquells que passen ràpid, saps? Allò d'aquells que... Sí, sí, que l'agafes i... Te'ls menges com... Tens un cap de setmana sí. una mica així plujós, que esperem que plogui, que seria també el seu. Doncs una bona lectura. Sí. Què més ens portes? Porto un altre llibre que es titula Tosquelles, curar les institucions, de Joan Amasó, i més que res per presentar i per difondre, per dir-ho d'una manera, l'obra d'un personatge excepcional. En Francesc Tosquelles era un psiquiatre que va haver de marxar per la guerra aquí, un psiquiatre de Reus, i va haver de marxar a França, i tota la seva carrera professional, diguéssim, la va fer al sanatori de Saint-Alban, a França, on va fer una pràctica psicoanalítica totalment diferent. La seva pràctica psiquiàtrica, no psicoanalítica, la pràctica psiquiàtrica va transformar molt la forma en què es veia el malalt mental. Sobretot el malalt, exacte, treballava amb aquest tipus de malalties. No? Ell feia una feina integradora, feia que tots els malalts poguessin conviure en la comunitat de la terapèutica aquesta, i feien de tot, feien feines, etc. També és un dels promotors i dels introductors del que s'anomena art brut, que jo em pensava que volia dir que era un art que estava mal... Però no, brut té a veure amb el xampany, és a dir, que per ells l'art brut era el més natural, el més que arribava més a l'ànima... Sortia més de dins, i que sortia més de dins, exacte. Allà, en aquest sanatori, hi van anar-hi gent famosa com en Cocteau o l'Antonin Artaud, i allà el Jean Dubuffet, un pintor, també hi va ser-hi, i va començar la seva col·lecció d'art brut, una col·lecció que aviat es va exhibir als Estats Units, i a partir d'aquí va donar una corrent artística, no?, que es diu així, art brut. No? Aquest és un llibre, ara és un llibre que està editat per un projecte de recerca que es fa des de Reus, que es diu El llegat oblidat de Francesc Tosquelles. Està ple d'imatges gràfiques, hi ha molts textos seus, hi ha anàlisis de la seva obra, etc etc. És un llibre magnífic i realment un personatge a descobrir pels que la gent que no el descobreixin, perquè és un català d'aquells universals en el qual se'l coneix més a fora, que no pas que aquí. Això passa amb molts, aquí, suposo que arran d'aquest exili que hi va haver a la guerra, no? Però ha passat, i aquest és un cas, no?, d'un català que al final acaba fent més fora i ell en canvi, a casa seu no se'l coneix. No es coneix tant, no reconeix la feina que ha fet. De la llosa dels 40 anys de franquisme que vam tenir, que van tapar tota aquesta mena de genis. Ell va lluitar amb el bàndol republicà, era del POUM, i quan va acabar la guerra va poder fugir, se'n va anar cap a dalt i es va quedar aquí a Saint-Alban, on el van rebre amb els braços oberts, perquè van veure que era un psiquiatre transformador, nou, i era molt divertit. Això en el moment també hauria de ser, no?, xocant, perquè també els malalts mentals es tendia a amagar-se, a aïllar-los, i en canvi sembla, no?, que ell era el contrari. Totalment d'acord. Era, ja ho diuen, una pràctica psiquiàtrica transformadora, és a dir, ho va canviar. És un dels precursors també de l'entrada de l'art dintre la psicoteràpia, i és un personatge realment... I el lligam aquest que dius, de l'art amb... amb la malaltia mental, poder-se expressar a través de l'art, que no podien fer d'una manera... Està publicat per Arcàdia, i si em permets un moment, m'agradaria explicar
que aquí a la biblioteca estem fent un programa de, bueno, un programa de televisió. Tenim un canal de YouTube i tenim un programa que es diu Arcàdia, que està fet aquí a la biblioteca, on parlem dels nostres companys, dels bibliotecaris, de les novetats, de totes les coses que fem. Està al nostre canal de YouTube de la biblioteca. Això, veus? Es diu Arcàdia. Si feu de youtubers, els de la biblioteca. Sí, diguem que sí. I el canal de la biblioteca, de YouTube. Biblioteca a YouTube, sí, es pot trobar. Biblioteca Pilarín, no sé si és Biblioteca de Vic, Pilarín, o Biblioteca... No, sí. I què hi parleu en aquests programes? Parleu una mica... Aquest programa, de moment... Per anar coneixent les interioritats de la biblioteca? Sí. Primer, ens agradaria presentar a la gent que treballem aquí. Treballeu. Sempre fem una entrevista. Bé, sempre n'en portem dos, tampoc. Sí. Aquesta setmana que ve sortirà el tercer. Ja és un bon inici, sí. Tant. I anem fent una entrevista amb la gent que treballa aquí per presentar més o menys a ells. Les tasques, no? De cadascú. Les tasques de cadascú, qui són, etc. Llavors també fem recomanacions, alguna recomanació, i llavors també fem vídeos de les coses que es fan aquí, dels actes, les activitats que es preparen aquí i tal. Sol tenir una durada de 15 minuts i fem... No som tan professionals com vosaltres, però fem tot el que podem. Molt bé, doncs ja ho sabeu, tots aquells que us pugueu estar interessats, doncs al YouTube de la biblioteca, a descobrir la Biblioteca Pilarín Vallès per dintre. I si no, veniu aquí també, que, sí, sí, que la descobrireu. Sí, i és això, aquestes sales, per exemple, aquesta sala és pràcticament nova, en el sentit que s'està transformant ara. Mm. Abans hi havia una cosa i ara hem vist que aquí seria interessant fer-ho això, sí, altre. Sí, no? Sí. Aquí al costat, com deies, molt bé, ara estan gravant, i l'altre dia va venir la Coloma, Bertran, han vingut molta gent a gravar coses aquí, en Bernis, han vingut molta gent a gravar aquí, i cada vegada va agafar més revolada, més volada, i aquí el que farem és aquest espai musical que et deia per secar els cabells. Ai, no, per escoltar música de forma unidireccional. Doncs bé, Robert, gràcies per portar-nos aquestes recomanacions, que, com sempre, són molt interessants per tots aquells, doncs, que us agrada llegir, i pels que no us agrada tant llegir, també són interessants, perquè un llibre com aquest, per exemple, el subestador, sí, pot enganxar, sí, doncs, a segur, una lectura, segur. Ara provarem això de la campana aquesta, que m'he quedat intrigada. Potser, mira, ho podrien posar a les perruqueries, que mentre t'assequen el cabell, poguessis escoltar música. Estaria malament. Sí, sí. Doncs bé, ho deixem aquí i tornarem més endavant a seguir coneixent més novetats i més històries de la biblioteca. Com vulgueu, moltes gràcies a vosaltres per aquesta atenció que teniu per la biblioteca. Gràcies. A tu. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí. Com sempre, gràcies per la vostra atenció. I ara us portem una de les seccions habituals del programa. Hem tornat a visitar l'Eudald Martínez, aquest cop ens parla dels productes per recuperar durant i després d'un esforç físic o complements de vitamines que poden ajudar el nostre cos. No us ho perdeu. Hola de nou, tornem a ser, doncs, a l'arboristeria Encarna, al carrer 9, número 6 de Vic. Carrer 9, número 6 de Vic, ja l'heu vist. Clar, el carrer 6 encara no hi és. Carrer 6, número 9, no, encara això, no. Això als Estats Units, no? Van amb el número, ah, sí? Dels carrers. Ah, sí? Veus? Ara aquí a Vic ho posarem així. Hola, Eudald. Hola. Bé, ja l'heu vist, Torno a presentar l'Eudald Martínez. Hola. Què ens portes avui? Mira, és una història de... Últimament hi ha molta gent que, a part dels productes a nivell esportista o per gent que fa exercici, res, sí, més, no hem de dir res més. Però hi ha un tema que és com puc recuperar-me d'aquest esforç que he fet avui, doncs per què? Perquè demà no estigui fet caldo o perquè demà el meu cos pugui tornar-hi, per què no? Sí. Bé, hi ha diferents coses. Primera, una és que durant el meu exercici, la meva marxa, la meva caminada, el que sigui, jo tinc uns productes que em poden ajudar. El més senzill, i no serveix com a recuperador això, però és el lloc d'un entrepà, avui en dia es porten barretes. Les barretes
poden ser energètiques o proteiques, que bàsicament canvia una mica la seva composició perquè són més proteïna o més sucres. ¿Vale? Uh-huh. Jo sempre dic que les barretes t'han d'agradar, si no t'agraden no te les menjaràs. Després tria la que t'agradi i el camp, la diferència que hi ha entre proteica i energètica tampoc és tanta. També hi ha allò, els gels, sí. Que són de fàcil prendre, bàsicament és un xute, és un xute d'energia, de vitalitat, solen portar cafeïna, guaranàs i coses d'aquestes per aquell punt de que estic molt baix, bum, no? Bé, i del mateix d'això ens trobaríem amb uns vials amb ginseng, amb el termocarnitin, aquest es pren abans de marxar perquè ajuda a cremar greixos i que aquests greixos es transformin en energia. Val. El MetActiv seria més o menys el mateix, només que seria que ara aquella persona que diu tu, ja que faig exercici, em vull aprimar una mica, el MetActiv activa això. Uh-huh. I el Powerboom seria com això, cafeïna, guaranà, bum, aquell punt de, estic molt baix, he de passar aquest sot, bum, uh-huh. No? Bé. Com a recuperador, primer, durant l'exercici, és sobretot sals minerals. Sí. Val? Uh-huh. Aquí tenim en sobre, que t'ho pots endur, o en pot, per si en gastes més, inclús fan un pot més gros, uh-huh. on tu ja et prepares el teu bidó. Sí. És important perquè la hidratació és importantíssima. Quan un muscle perd hidratació, el seu funcionament... es anirà debilitant, anirà creant més àcid làctic i podrem tenir unes agulletes de nassos. Manera, hidratar, però hidratar amb sals, perquè les sals són les que segresten aquesta aigua i me la donaran al muscle. D'acord? Importantíssim, perquè bevem poc. I sé que hi ha gent amb problemes per beure, jo en soc un. O sigui, jo quan bec aigua, caminant, ja l'he fotuda perquè se'm posa aquí un nus i no hi ha manera. Però si poseu sals... Això ajuda. No passa, vale. No passa, perquè hi ha gent que, jo m'he trobat ja tinguent aquest problema, quan em ve gent i em diu, és que la gent no es creu que l'aigua no se'm posa bé, dic, jo sí que m'ho crec, perquè ho sé. Jo em puc haver passat 12 hores sense beure, per què? Perquè sé que si bec aigua passarà això. Però després vaig descobrir que al posar-hi sals canvies el pH d'aquesta aigua. Clar. I quan jo he proposat a la gent beure tot un bon got d'aigua, que són incapaços de fer-ho, però... Res, encara que sigui una mica de bicarbonat, que ja és una sal, se'ls hi posa bé. D'acord? Vull dir, durant l'exercici ja treballem sobre la recuperació amb les sals minerals. D'acord? Bé. Un cop hem acabat, tenim diferents productes. Un és un recuperador, que ja està fet amb combinacions de minerals, vitamines i tot. És un recuperador. Ja pots agafar això. Això després, un cop acabes, et veus... un bon got d'això i ja t'ajuda a recuperar. Sí. Ara bé, el que es fa servir normalment pels esports com a recuperadors, gent que fa ja el gimnàs cada dia o esforç, bàsicament, glutamina. És un aminoàcid que es fabrica bàsicament a nivell digestiu. La glutamina es dona inclús a gent que té problemes digestius, problemes amb el budell. La glutamina és un gran recuperador de l'energia. Que ara recuperar la meva musculatura que lògicament s'ha desgastat, necessitem proteïna. I aquí és on hi ha gent que combina la glutamina amb els BCAAs, que són els aminoàcids ramificats. Bé, o després el que fem és prendre proteïna, batut de proteïna. Aviam, tots aquests pots havien estat mal vistos perquè només ho prenien els culturistes. Sí. Però aquesta gent en saben molt del cos i ara el que hem descobert és que jo, després d'un esforç, si ja he estat fort, recupero la meva energia amb la glutamina i amb els BCAAs i la proteïna, recupero fibra muscular. Escolta, estic treballant per després, l'endemà, poder-hi tornar. Poder-hi tornar sense desgastar el meu muscle. I sense fer-me mal, no? Perquè al final el que pots fer-te és una lesió. Ara, perquè després el lesiones, Que ara a obtenir rendiments més alts, o unes ajudes, jo he agafat dues coses, que són les que no en tinc gaires, però amb càpsules hi ha el té bost, és molt curiós perquè és el tribulus terrestre, o aquí li diríem queixal de vella, és una planta, sí, però és una planta que ajuda
a crear testosterona. Vale. D'acord? Ah. I la testosterona m'ajuda a la musculatura i a tinguer més rendiment. Sí. Jo he vist noies que amb unes proves de no arribar, o sigui, d'una marca quedar encallades i prendre T-Bost perquè així aquesta marca la poden superar. Gràcies a que la seva musculatura amb això l'ajuden. I l'altre és el que vam parlar l'altre dia de l'arginina. Sí. Val. L'arginina el que ajuda és a crear més òxid nítric. Val, doncs aquí ja li han posat nitric power. O sigui, és arginina per crear més òxid nítric, que és allò del rendiment de les venes. Clar, una persona que faci molt d'esport, molt d'exercici, tot això ho pot prendre? Sí, podria prendre tot. No hi ha cap problema. No hi ha cap problema, perquè és que... No, sí, però és que a més a més formen part de diguem que ho estructures amb la teva alimentació i això no és res més que aliments. D'acord? Aliments, no drogues. Que la gent es pensa, no, és que vas dopat, és que... No. Són ajudes. No, penseu que les proteïnes aquestes inclús es fan servir per aprimar. Gent que diu, hòstia, he d'augmentar el consum de proteïna, però no em vull posar a menjar-me carn aquí. Doncs, bueno, tu fas el teu menjar normal, però cada dia fas un batut o dos de proteïna, més a més. Això potser és el que a vegades costa d'entendre. El prendre el batut... No! Mira, la proteïna reclama del teu cos el 90% del que li dones per cremar-se. Et quedes un 10. Els carbohidrats, els sucres, reclamen un 10. Et quedes un 90. Aquí és la diferència. D'acord? I després, quan et prens un batut d'aquests, el que no fas és menjar més. O sigui, menges menys perquè el batut et pot substituir un àpat, per exemple un àpat de sopar que es menja poc, doncs es podria fer, i en canvi la persona que fa esport, què passa? Com que durant el dia ha gastat, què fa? Al vespre recupera. Per això la proteïna aquesta normalment es pren després de l'exercici. Vull dir que ja veieu que ajudes n'hi han. Ara bé, les ajudes es necessiten quan nosaltres forcem el nostre cos més del compte. Quan forcem el nostre cos més del compte, l'hem d'ajudar. Aviam, si tu fas una vida normal, tranquil·la i tot això, això no ho necessites. Però qui va tranquil avui en dia? Ningú. Qui va tranquil? Aviam, si tots hem de marcar tipus, hem de fer, i quan expliquem, jo he fet això, és que he fet allò, ho he fet tant de temps... He pujat aquesta muntanya... Bueno, ja arribarà l'hora on ens calmarem. Sí. Però això sí que és veritat que si volem fer certes coses ens hem de cuidar, perquè si no després és el que deies tu abans, hi ha lesions. I quan comences a tenir esguinzos o trencaments de fibra, després no val la pena. No, o ho deixes no. de fer i fas coses més tranquil·les, o et cuides, et cuides. El que sí que és important és saber... Upa! Saber quan prendre's cada cosa, com prendre-t'ho una bueno, mica, després és demanar-ho. I combinar-ho també amb els àpats. I també és, aviam, per exemple, jo ara dic, guaita, aquí tens un batut i tal, i tu pots dir, és que a mi no em passa això. Doncs, bueno, doncs no és per tu. Busca una altra cosa. Per exemple, aquí tenim proteïnes. Jo he posat tota aquesta marca perquè com a... és la marca Power Gym i aquesta marca, per mi, fa molts anys que la gasto perquè els que la van crear, jo els vaig conèixer i treballaven molt bé i amb una qualitat molt bona. Dic que els que la van crear perquè ara ja aquesta empresa ha passat a unes altres mans, però la qualitat segueix sent la mateixa. Una proteïna molt bona, uns productes molt bons i que funcionen molt bé. I prefereixo quedar-me amb una marca coneguda. A més, era d'aquí d'Espluga, sota Sant Hilari, Arbúcies. Arbúcies, mira. I eren una gent molt maca. Ara em sembla que s'han anat cap a Alicant o València, però el producte jo el segueixo venent perquè... És de molt bona qualitat. Sí, t'ha donat resultats amb la gent que l'hagi fet utilitzant. No, és el que em funciona, Hi ha moltes marques, al mercat moltes. Però també hem de saber el que hi ha. Exacte. La proteïna, quan és bona, té uns tractaments, com aquí, que és l'IsoWay, és una proteïna amb un tractament especial que fa que l'assimili molt bé, no sigui carregosa a nivell digestiu. Vull dir que també val la pena triar... una cosa bona, perquè si no, la proteïna havia estat bastant horrible. Sí, sí. I ara no,
Molt bé. Sí, doncs, ja ho sabeu. Si sou esportistes, feu esport a diari o entre setmana, allò, dos o tres dies, o en fi... Bueno, si creieu que qualsevol d'aquests productes us pot anar bé, no? Per les necessitats que siguin. Cap aquí a buscar-ho, eh? Cap problema. I tant. Molt bé, Eudald, doncs perfecte. Gràcies per donar-nos més coneixements. Consells. Molt bé. Ho deixem aquí i tornarem una altra setmana. Doncs res, amb vosaltres també, gràcies per seguir-nos una setmana més. Adéu-siau. I fins aquí el de tot i més d'aquesta setmana. Nosaltres, com sempre, hi tornem la setmana vinent. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.